Estem al peu de l'Estàtua de la Llibertat i des d'aquí la vista de com es diu això? Nova Jersey. Nova Jersey, que no em surt mai el nom, Nova Jersey, amb els seus edificis, la desembocadura del Hudson, i allà al fons ja Nova York, Manhattan, amb el nou edifici de les Torres Bessones, que és l'edifici per la Pau. Perspectiva molt bonica des d'aquí. Aquí hi ha un pier ple de gavines. Hi ha una certa turistada encara, bastant potable. Aquí hi ha la Marta. Marta, saluda. Marta, saluda. I estem al peu de l'Estàtua de la Llibertat, que ara la veureu aquí una mica de gairell. Aquí està el senyor de Llibertat. I ara tornem amb un zoom ràpid per veure tot el skyline. I Nova Jersey, també alguna torre descomunal per davant. Aquesta gent tenen mania de fer tot ben alt.